Dissabte se celebra la 12a edició del Palma Art Brunch. 10 galeries d'art, centres culturals i museus del centre de ciutat inauguraran exposicions pensades per a aquest esdeveniment. N'és una, la Galeria Palaires, i ho fa en dues sales i amb obres diferents. Pello Irazo es posa per primera vegada a Palma amb un recull de les seves darreres creacions. També a la galeria els danesos ABPD ofereixen un joc de llum. L'Art Brunch és ja un esdeveniment consolidat a l'agenda cultural de la ciutat de Palma. Yo creo que el reto de los galeristas de Art Palma es seguir empujando por este tipo de eventos, por este tipo de difusión o escaparates del arte y, bueno, intentar mejorarlo cada año, ¿no? Son peces que veure molt blanques, molt sutils i que depenent del moment del dia en què se visitin, gràcies a el llum del sol que va entrant i el llum artificial que hi ha, van canviant i te generen una sèrie d'emocions.